Hola, soy Núria Formila Major, fa 35 años que trabajo a l'ICS y en aquest moment estic d'infermera a l'equip de Santa Margarida de Montbui. Jo vaig acabar d'estudiar infermeria a la Vall d'Hebron, ja a l'Hospital de la Vall d'Hebron, i en aquell moment ja em vaig quedar d'infermera a la Vall d'Hebron. Vaig estar a l'hospital un any i després vaig passar a l'Hospital de Bellvitge. Al cap d'un parell d'anys, quan va començar la reforma d'atenció primària, vaig pensar que era un bon moment per fer un canvi i me'n vaig anar a l'atenció primària al cantó del Barcelonès Nord. Des d'allà, la meva vida va donar un tomb perquè vaig decidir que volia tornar a viure al lloc on vaig néixer i vaig venir cap a Santa Margarida de Montbui. Per tant, fa molts anys que estic a la primària, però entremig hi he estat uns anys dedicada a gestió. Hi he estat doncs, amb temes de coordinació d'infermeria i coordinació de SAP. En aquests moments torno a recuperar l'equip de Santa Margarida de Montbui, que és on tinc la meva plaça i fa dos anys que estic treballant aquí. A veure, vaig entrar a treballar a l'ICS perquè, a l'haver estudiat a l'Hospital de la Vall d'Hebron, doncs em va ser molt fàcil ja quedar-me a treballar al mateix hospital. A partir d'aquí, jo en aquell moment desconeixia també altres empreses sanitàries i m'estava molt bé treballar a l'ICS. Per tant, és el motiu, bàsicament, perquè ja vaig estudiar allà i em vaig quedar a l'Hospital de la Vall d'Hebron. No sé, jo volia explicar una tonteria, però és que quan vaig deixar l'hospital, que és un lloc tancat on et sents molt protegit, me'n vaig anar a la primària. I els primers temps que vaig estar a la primària, doncs havíem de sortir a fer domicilis i et senties molt desprotegit. Una de les primeres visites que vaig tenir que fer en aquella època va ser anar a sondar una senyora. Una senyora, un sondatge vesical a domicili. A veure, et senties tan diferent a com estaves a l'hospital que vaig fer el sondatge, vaig marxar d'aquella casa i al llarg de les hores vaig anar pensant de que potser no l'havia fet bé, que a lo millor no estava ben posat, que no em sortia orina, i això era un divendres. Doncs fixa't tu que l'endemà, el dissabte, un dia que jo no treballava ni res, però com que havia passat molt mala nit, l'endemà al matí vaig buscar-me una excusa i me'n vaig anar a casa d'aquella senyora per comprovar que aquella sonda estava ben posada. I evidentment estava ben posada, però vaig sortir amb la sensació de que no ho havia fet bé. O sigui, és una anècdota que em va passar al començament d'estar a la primària. Per mi l'ICS és una gran empresa de serveis sanitaris. I dic serveis sanitaris i afegeixo la coletilla que és públic, perquè és una empresa pública. A mi m'ha influït positivament, jo crec, no? Perquè el fet de poder treballar en una empresa de sanitària pública m'ha fet créixer molt professionalment, m'ha donat molt l'oportunitat de desenvolupar-me professionalment i això crec que és important. No tothom té la sort de poder treballar amb un servei sanitari doncs, públic donant un servei de qualitat, o sigui que per mi ha sigut important. El record que tinc fins ara és bo, no? Jo crec que fa 35 anys que treballo en aquesta empresa i al llarg d'aquests anys tinc un bon record i estic molt contenta d'haver-hi treballat. Espero que amb els anys que em quedin doncs, pugui continuar dient el mateix, no? I acabar doncs, dient que he treballat pràcticament amb la millor empresa de serveis sanitaris de Catalunya.